Benvingudes i benvinguts. Us convidem a seure còmodament al voltant d'aquesta taula des de la qual avui volem dirigir la mirada a un capdavanter projecte impulsat per la Universitat Jaume I i la Diputació de Castelló. Sota el títol Talent Rural, l'estudiantat de la UGI i el teixit empresarial ubicat a l'àmbit rural de la província han establit un nexe de col·laboració amb un gran potencial. A la taula del Samaruc coneixerem els seus protagonistes. En primer lloc, donem la benvinguda a la vicerectora d'Estudiantat i Compromís Social, Immaculada Rodríguez. Moltes gràcies per compartir una estona amb nosaltres i, aprofitant, felicitats pel 30 aniversari de la Universitat Jaume I, que ne siguen molts més. Sí, benvinguda. Moltes Immaculada. Gràcies, encantada d'estar ací. Gràcies a tu, vicerectora, per a ficar-nos en situació. En què consisteix aquest projecte de talent rural? Quins són els ingredients que el conformen? Val, pues, bueno, des de la Universitat Jaume I, tots els estudiants, que això també ens diferencia de la resta d'universitats, tenen que fer una sèrie de pràctiques externes curriculars, és a dir, anar durant un període a empreses externes a la UGI i fer unes pràctiques que els capaciten i que milloren la seva inserció professional, la seva empleabilitat. Aleshores, vam pensar un projecte per tal de que els estudiants de la UGI tingueren l'oportunitat de fer aquestes pràctiques curriculars en una sèrie d'ajudes en poblacions menors de 3.000 habitants. I a banda d'això, no només per tal de potenciar aquesta inserció professional a l'àmbit rural, que siguin empreses innovadores, és a dir, empreses menudes i que tinguin un component d'innovació. I a més són empreses de sectors molt diferents, molt diversos entre si, des del turisme fins a tecnologia. Exacte, tenim xicotetes empreses d'educació, de formació cap a la tecnologia, tenim empreses que porten més anys, no? Que tenen més trajectòria, com pot ser Aigua de Cortes, empreses turístiques, com poden ser hotels, però també empreses més noves que, bueno, pues estan desenvolupant una sèrie de projectes d'enginyeria capdavanters. El 2020 es va celebrar la primera edició de Talent Rural. Quin balanç feu des de la universitat? Bueno, pues estem un balanç boníssim, estem molt contents. En principi vam oferir només 8 beques com un projecte pilot amb la Diputació de Castelló. És un conveni que hem fet amb la Diputació de Castelló per a fer aquest projecte. I bé, molt d'èxit perquè primer fem una crida d'empreses i la crida va anar molt bé, van tindre empreses per escollir. Després van fer la crida als estudiants i també van tindre estudiants per escollir els millors expedients, que això és un altre component, no? Volem estudiants que siguin talentosos. I els estudiants, el balanç que han fet els 8 estudiants que enguany s'han incorporat a les empreses rurals, bueno, boníssim, no? Estan molt contents, han anat superbé, han tingut prou ajudes i damunt estan, crec que, satisfets de l'experiència. I a més han estat acompanyats en tot moment pel personal de la universitat. A més de ser una experiència professional, participar a aquest projecte permet també desenvolupar altres competències també a l'àmbit personal. És una vivència, una experiència. Exacte, i és l'altre objectiu del programa. És a dir, no només volem que tinguin aquesta experiència de treball més innovadora, sinó també un dels requisits del programa és que els estudiants se'n vagin a viure els 2 o 3 mesos de les pràctiques a la població que hagin escollit, no? És a dir, el que volem també és que tinguin aquesta experiència de viure a un poble menut, no? De fet, el que mirem també és que l'estudiantat que guanyi aquesta ajuda no residisca en aquesta població, és un dels requisits també, per tal que tinga aquesta experiència de vida. I creu que encara caldria superar, encara cal superar prejudicis i estereotips associats al món rural per tal de mostrar que pot ser un espai d'oportunitats. Exacte, per suposat. Bueno, el que hem trobat és que els estudiants han anat en empreses que són moltes vegades empreses que han fet, que són emprenedores,
xicotets emprenedors que han fet empreses que volen desenvolupar, per exemple, superar la bretxa digital al món rural, o per exemple, oferir productes que siguin innovadors. Aleshores, jo crec que aquest exemple d'empreses innovadores, emprenedores, de persones emprenedores, és molt bo també per a l'estudiantat. Vull dir, ahir se troben un món d'oportunitats per tal també inclús de desenvolupar o bé la seva pròpia emprenedoria o bé la intraemprenedoria, és a dir, oferir projectes emprenedors dins de l'empresa que estan fent les pràctiques. És a dir, a vegades aquestes pràctiques també se poden vincular a fer un TFG. Un TFG és un projecte, o un TFM inclús, és un projecte final d'un grau o d'un màster que l'alumne fa i que pot fer dins de les pròpies seues pràctiques i que sempre suposa un plus d'innovació. Uh-huh. Aleshores, aquesta innovació, empreniment al món rural com a clau de futur per atraure joventut al món rural i garantir el present i el futur, no? D'aquest entorn rural que és tan imprescindible per a una societat en equilibri, també en equilibri amb el medi ambient. Vicerectora, la primera edició ha sigut un èxit i ara cap a on camina aquest projecte del talent rural? Pues bueno, aquest projecte del talent rural anem a continuar-ho, o sigui, estem ja preparant la segona edició i la segona edició anem a oferir més empreses i més beques. La veritat és que la col·laboració amb la Diputació ha sigut magnífica, estem molt contents, ha funcionat tot molt bé i aleshores en aquesta segona edició anem a pujar el nombre de beques. La nostra intenció i amb la Diputació és oferir entre 12 i 18 beques, un poquet depenent també del número d'empreses que tinguem, del número d'alumnes, però segur que entre 12 i 18 beques oferirem enguany. I a banda d'això, també estem treballant en la Diputació en un nou projecte, també un nou conveni a la Diputació en el Diputat de Desenvolupament Rural, i estem treballant en un nou projecte que siga paregut, però que siga que els estudiants vagin a fer pràctiques a l'administració pública o als centres escolars rurals, també en borses d'ajudes o ajudes per a l'allotjament, i desenvolupar aquesta innovació també a l'administració pública, que pot oferir un alumne que està acabant una titulació i que té que fer també un projecte final de grau o final de màster, oferir aquesta innovació pues, no només a les empreses innovadores, que és el programa Talent Rural, sinó també a les administracions públiques o fer pràctiques en els centres escolars innovadores. Mm-hmm. Doncs, Immaculada Rodríguez, vicerectora, moltíssimes gràcies, que siga tot un èxit, que continua creixent el talent rural i gràcies per haver-nos acompanyat a la taula del Samaruc. A vosaltres, per oferir-nos aquesta oportunitat. Moltes gràcies.